Hola, bon dia, com esteu? Tots els mestres i les mestres de l'escola us estimem molt i desitgem que passeu aquests dies el millor possible. No volem de cap manera que us avorriu, així que avui us proposo una història. La història de com les persones vam començar a comptar. Diu així: quan la gent va començar a comptar, gairebé amb tota seguretat va utilitzar les mans. Quasi tot el món té 10 dits. És comprensible llavors que comptem amb desenes. I així va ser com va començar el nostre modern sistema per a comptar, el sistema decimal. I per què vam utilitzar les mans? Doncs molt senzill. Els dits era una forma de comptar abans que existissin les paraules per als números. Tocar-se els dits al comptar ajuda a dur els comptes i aixecar els dits a l'aire és una forma d'expressar nombres sense paraules. El vincle entre els dits i els nombres és molt antic. Avui dia usem la paraula dígit, que ve de dit, en llatí, per a referir-nos a un nombre. Què és això de la base 10? Doncs els matemàtics diuen que comptem en base 10, el que significa que comptem en desenes. No existeix cap raó matemàtica per a comptar en desenes. És un accident biològic. Si existissin extraterrestres amb 8 dits, segurament comptaríem en base 8. I els cavernícoles? Durant gran part de la història, els homes gairebé no necessitaven els números. Abans de l'agricultura, només recollien els aliments de la natura. Agafaven el que necessitaven i gairebé no els sobrava res per a comerciar o per a intercanviar. Per això no tenien sentit comptar les coses. En canvi, probablement van tenir cert sentit del temps quan observaven la lluna, el sol i les estrelles. Pot comptar tot el món? En alguns llocs la gent encara viu com a caçadors-recol·lectors. La majoria no saben comptar, però alguns ja ni se'n molesten a comptar. La tribu Pirahã de la selva amazònica només compten fins a 2. Tots els nombres grans són molts, no els necessiten. A Tanzània, la tribu Hasda compta fins a 3. Les dues tribus es manegen molt bé sense els nombres grans, que sembla que no els necessiten. Per què esforçar-se? Si es pot viure sense nombres grans, per què algú va començar a comptar? Doncs per a que no l'enganyessin. Imagina que un pescador pesca 10 peixos i li demana a un amic que els hi porti a casa. Si no sabés comptar, segurament n'hi podria robar algun i mai ho sabria. Per què es pot comptar? Fins i tot després que la gent inventés com comptar i s'acostumbrés a la idea, probablement només comptaven coses que semblaven valuoses. La tribu Yupno de Papua Nova Guinea només compta sacs, faldes d'herba, porcs i diners. Però no compta els dies, ni les persones, ni els fruits secs. Quin misteri, això dels nombres. El proper dia seguim amb més històries dels nombres.